Delectant-me amb Josep Piera, a fora sonen els crits. La canalla contagia el deliri i l'alegria amb rialles estridents. Amb aquesta companyia els versos branden dins meu. El dia cau de madur, les faroles fan caliu i la tarda de cridòria joguineja pel carrer. Tanco el poema de vespres volent aturar la vida, però el temps s'escapoleix i se'n va rere els xiquets.